Bé, de trobar una mica més impossible, resumir-ho tot en més d'un dels minuts. En tot cas, per començar, evidentment, no voldria deixar de l'ocasió per donar les gràcies i felicitar la gent de Súmate, especialment la gent de Súmate, sense vosaltres, des de la gent de les Cesses, de la gent que ha sortit al carrer, avui no estaríeu aquí. Per tant, moltes gràcies. I dir-vos que des de la CUP, nosaltres sempre diem que estem independentistes i que no som independentistes amb aquesta arrel perquè volem ser seu, voldríem ser seu. Hem començat a caminar però ens queda molt atros. No? Sempre hem entès la independència, l'alliberament nacional i social han d'anar junts de la mà. Per tant, volem una república justa i lliure, però també que contempli l'alliberament social de la gent de les classes populars, sobretot, que són les que pateixen sempre les conseqüències d'aquest sistema tan injust com el capitalisme. Nosaltres, per tant, doncs, entenem que estem en una conjuntura especialment important de ruptura i que en aquest context intentem aportar l'empenta i la col·laboració necessària per reforçar aquesta ruptura amb l'Estat. Perquè creiem que de la confiança que tenen els companys de taula aquí, l'Estat espanyol no té solució, no té reforma. L'Estat espanyol és el fruit, és la cortada de les elites, però no solament peninsulars, no solament espanyoles, també catalanes, durant segles, s'han refugiat darrere de l'Estat espanyol per seguir explotant-nos. Per tant, pensem que és atacant aquesta arrel que podem doncs, construir societats més lliures. Per això creiem que la independència no és en si una finalitat, com dèiem, sinó és un mitjà per provocar el canvi social que molts avalem una societat i un país més justos. No? És, per tant, una finalitat, no, una eina, no una finalitat en si mateix, com dèiem. I en aquest moment s'està demostrant que allò que ha fet trullar aquest règim espanyol, aquest estat espanyol i el pacte de l'any 78, no han estat altres filles, com la Lluïa Armada o les altres filles, sinó la mobilització popular de la gent, que la gent ha sigut al carrer, el procés català que es diu, ha posat en hacker, ha fet escac a l'estat espanyol i està provocant que es moguin també les coses a l'altra banda. No? Aquest potencial no el podem mirar per terra, l'hem d'aprofitar. I en això estem. I més som i creiem que sense la mobilització popular no arribarem al lloc. Som molts els que creiem que no estem avançant en el ritme que hauríem d'avançar. Som molts els que creiem que ara s'està ralentitzant massa la cosa i que els 8 mesos tenen prou suficients i que doncs, necessitem proves, tocar i veure que això va en sèrio. Nosaltres hi anem en sèrio. I voldria també que fem tres passos ferms. I d'entrada, doncs, algunes coses aprovades a l'Aparament amb la declaració del 9 de novembre no s'estan complint en el ritme que els voldríem. Per això som mínims i per això també hem d'assumir les nostres poders contradiccions també internes i veure com la millor manera de sumar gent aquest projecte de construcció nacional és que es vegin les coses com obres. No? Tampoc serveixen grans acords a les institucions si als carrers la gent segueix vivint la misèria. Per tant, hem de tenir una resposta clara i contundent i ara està vinculat a això en aquest procés de construcció nacional, com deia. Aquest cascat nacional, però també aquest cascat social. Nosaltres volem una república que sigui, no diria, una república justa per viure en un país millor. Una república que, evidentment, sigui tingui una regla social i que ataqui la crisi sistèmica, que ara és externa, que sigui econòmica, que doni raons a la gent que més pateix per garantir els seus drets i per viure millor, com deia. Una república també que ataqui la crisi democràtica, en una democràcia que actualment ho és de tot menys participativa. Una república que tenim també les arrels de la corrupció que estem patint també a casa nostra. I una república que entengui la sobirania no únicament com la independència, sinó com totes les sobiranies. Les sobiranies que inclouen també el dret de viure amb un habitatge digne, el dret de tenir un medi ambient respectat, el dret del propi cos, etc. Per tant, una república que s'ha de construir en base a lo que la gent opini. Per això posem un procés constituent participatiu que no sigui únicament des de les institucions que estan d'espais per advocats, si no es passa per dir doncs, un fòrum social constituent, participatiu, amb membres electes, però també amb gent i entitats, amb ciutadans interessats, que s'elabori a partir d'aquí una proposta i de debats desvinculats o descentralitzats amb pobles i ciutats, quina carta constitucional volem,
i que tot plegat en la final pugui traduir-se doncs, en una assemblea constituent amb la participació doncs, d'altres òrgans, com l'assemblea de càrrecs electes, etc. No? I finalment s'enduca en unes eleccions constituents. Sense aquest procés, sense aquest fòrum social constituent de base popular, creiem que és impossible construir un país nou perquè tindrà els mateixos efectes que els que veiem ara. No? Per tant, doncs, ens felicitem molt que companys aquí de taula també i ja ho hem sentit altres vegades, que s'estan a favor d'incentrar un procés constituent, s'assumin els acompanyem també en aquest desig i també els preguntem que si la seva aposta de fer un referèndum pactat amb l'estat espanyol no surt bé, que no sortirà bé, així els abans, doncs que se'n recordin que estem per reunir i que s'assumin i ens ajudin a construir una política independent social per la gent doncs, del nostre país i per tant governa també a la federació dels territoris dels països catalans, perquè pensem que el pas de Catalunya no serà el primer pas i que el nostre horitzó és la nació completa, com deia, de tragar la bomba i deixar el segon de mar. I en tot cas, sobre el tema de la llengua, coincidiria bastant amb algunes intervencions que s'han plantejat aquí. Vosaltres també pensem que s'ha de ser un tema àmpliament debatut socialment i de consens. Entenem que el terme d'oficialitat tampoc respon a l'ús que realment se li fa. Òbviament, una república independent ha de tenir una llengua pròpia, té una llengua pròpia d'aquesta república, serà en català, però això, evidentment, no es pot negar al caràcter de llengua també territori en castellà o com altres. Per exemple, de vegades, quan oblidem que la música en la versió de l'Aranès, a l'Aranès de l'Aranès, és també una llengua pròpia i doncs, reconeguda, i em sembla que és l'únic estat del món o zona del món que té un caràcter oficial. No? I també hi ha altres llengües, citaven altres llengües que també tenen una presència important. Per tant, en aquesta via s'hauria d'avançar des de la via del reconeixement dels fets culturals i nacionals, però també des de la via dels reconeixements. I ja està. Gràcies.